Ricard, expert en protecció de dades i gràcies al seu treball permet tractar de manera adequada, seguint la normativa, aspectes de privacitat en projectes que tracten amb dades mèdiques i moltes més coses. Ja sabeu que la gent que té una experiència gran comença a fer que els seus currículums siguin molt curts. El currículum de Ricard se podria resumir en una cosa molt senzilla, el puto amo o el senyor lobo. Quan necessites fer alguna cosa, dius, a veure com ho puc fer. Y Ricard, que tiene robándole una frase a David, ese gusto culposo que es el derecho, pues Ricard lo que busca es la manera en què puguem fer les coses i que puguem fer-les bé. Per tant, no es va dir que no, això per a ell no és la resposta correcta, però es va dir com, que de vegades no és del tot fàcil, però és possible. Com el seu títol de la xerrada, que ja no és fàcil, de fet no el vaig ni a dir, perquè el tinc per ahí, se m'ha oblidat. Però vaja, quedeu-vos amb el seu nom, amb la seva cara i amb el seu contacte, que després tots els ponents se quedaran per així. Si teniu algun problema amb el tractament de dades, està molt liat, però este és el vostre home. Adéu. Hola, bona nit a tots. Crec que avui IRTIC està cometent una cosa que s'anomena abús de posició dominant. Perquè jo, a més d'estar al Departament de Dret Constitucional i a la Càtedra de Privacitat, soc investigador adscrit a ARTIC. D'altra banda, vinc molt enfocat perquè per arribar aquí he hagut de passar primer per el carrer dels juristes i després pel carrer dels drets, la qual cosa és un segon problema. I perdoneu que comenci amb una expressió pròpia d'un advocat, excusatio non petita, accusatio manifesta, que en 7 minuts un advocat puga fer una presentació de PowerPoint mínimament digna, arribant als objectius, i seguint entenedor és com l'algoritme de caixa negra, un fenomen inexplicable. Dit això, anem per feina. Mireu, recentment tot el que estem sentint respecte de protecció de dades, intel·ligència artificial, eines, aplicacions, tot és un problema. El desplegament de ChatGPT va generar un problema seriós, menors que utilitzen intel·ligències artificials per tal de generar vídeos porno, TikTok, 382 milions d'euros de multa per part de l'Agència Irlandesa de Protecció de Dades, Meta, prohibició de fer analítica de dades amb perfilat a la Unió Europea. A tot arreu estem sentint, rebent inputs que diuen que allò de la protecció de dades, que allò del compliment normatiu a l'àmbit del dret, és una qüestió rellevant per a la Unió Europea. Però a l'altre costat, quan estem parlant d'innovació, d'investigació, d'empresa, ho veiem com un entrebanc, com un problema, com una cosa que va a fer que les coses no surtin. I això no va així. Mireu, hem de ser conscients de cap a quin món anem. En aquests moments, i això són projectes reals en els que treballem en IRTIC, com ara Crane i després veurem UCAIM, anem cap a un entorn amb la decisió de la Unió Europea i la programació informàtica pel que fa al tractament de les dades és clara, empoderament de l'usuari. Això que esteu veient és un wallet, un consent wallet, una eina adreçada perquè en un entorn de salut algú pugui tindre un control efectiu sobre les seues dades, què comparteix, amb qui comparteix, quan ho comparteix i com renuncia a compartir. D'altra banda, allò que esteu veient aquí és un espai de dades de salut. És una infraestructura de dades que s'anomena UCAIM i que, si surt, si es fa, serà part de la infraestructura de dades de l'European Health Data Space, que la regulació del qual sortirà l'any vinent i en els propers 5 anys es construirà. I això vol dir complexitat. Això vol dir dificultat i eines molt precises a l'hora de definir una governança tecnològica que és altament dependent del compliment normatiu. Per tot això, hem de dir que usualment en els equips, fins ara cada volta menys, el problema amb la protecció de dades és que per protecció de dades no es venia res. No havíem actualitzat les nostres polítiques de privacitat els últims 20 anys, no és inusual trobar polítiques de privacitat copiades d'unes pàgines web a unes altres, no és inusual que l'usuari diga no tinc cap problema de compliment normatiu, ja he agafat unes polítiques de privacitat, les he copiat de SAT en la meva pàgina i tot està bé. Bé, tot està bé, però les has copiat de Construcciones López. Aleshores, no sols és això, sinó que fins i tot, usualment,
al món de l'empresa gran part de l'administració i, si més no, alguns entorns de petita i mitjana empresa tecnològica es confon la protecció de dades amb les polítiques de privacitat. I tot el que va per baix és molt més rellevant. Este sóc jo. En el moment en el que l'empresa, l'administració, el desenvolupador s'enfronta a el que vol dir protecció de dades, a el que vol dir GDPR, a el que vol dir compliment normatiu, s'enfronta a un repte significatiu. I sovint perdem un punt de vista essencial. Mireu, no estem protegint dades, estem protegint persones. Acabem de veure un projecte ambiental. La vostra dada, i no és una frase meva, sinó d'un metge, Julio Mayol, més especial, més perillosa, més protegida, podria ser el codi postal. Si jo prenc el vostre codi postal, on heu viscut any a any de la vostra vida, puc calcular el vostre risc cardiovascular o d'enfermetat, d'obesitat o diabetes. Només ho he de creuar amb les sèries ambientals. Només ho he de creuar amb les sèries socioeconòmiques. No necessite ni una dada personal més vostra. Si heu nascut i crescut als anys 70 al barri de Vallecas, sou un primer candidat de primer nivell a tindre una enfermetat cardiopulmonar, obesitat o diabetis. Zona més contaminada d'Espanya per metalls pesats, zona pobra, alimentació en el 70 rica en carbohidrats i grasses de baixa qualitat. I només he tractat el vostre codi postal. Per tant, tot això demana una governança, demana d'experts, demana d'un suport tècnic des del món de la protecció de dades, des del món del compliment normatiu, que és essencial, que és rellevant. Ara bé, cura amb això. Cura amb això perquè la persona que ens ajuda, que s'integra en els nostres projectes, no pot ser qualsevol. Al món del dret hi ha molta gent que als projectes tecnològics, que als projectes de protecció de dades s'especialitza en fer el que jo anomene copy-paste. Cójase políticas de privacidad de Hermanos López, péguese en políticas de privacidad. Els projectes són dinàmics, els has d'analitzar, els has d'implementar. Hi ha molt de delegat de protecció de dades que vola com els pardals, però no arriba a ningú lloc, altres fugen, altres no tenen una bona planificació i es perden apagant focs. Hi ha molta gent que diu no preventivament sempre i la pitjor de les situacions és la de l'expert en protecció de dades policia. És a dir, no estem aquí, als projectes, com ha dit Fran, per dir sí, per dir no, estem per dir com. No estem per servir-nos, no estem per ser els protagonistes, estem per servir. I per fer això hi ha metodologies molt clares. Mireu, hi ha metodologies molt clares que s'anomenen de protecció de dades des del disseny i per defecte. Això que veieu aquí és un cicle de DEMIN tradicional, un cicle de programació en totes les fases habituals, que només té una inserció inicial, el training, la formació, que demana que qualsevol organització que de veres vulgui complir la norma i desenvolupar tecnologia ha de començar per formar el seu equip. Formar el seu equip no vol dir convertir-los en experts en protecció de dades, tot i que obri un parèntesis. Al dret passa com en el futbol, tot el món entén d'això. Tanca el parèntesi. Quin és el problema? El problema és que necessitem cultura normativa, cultura de privacitat, però no volem ni desenvolupadors, ni analistes, ni científics que sàpiguen tant de protecció de dades o que se'n preocupen tant de protecció de dades que anulen, que literalment laminen la seva capacitat de creació. En els nostres projectes el que li diguem als que fan recerca és imagineu, la tisora, la navalla ja la passarem, però no limiteu la vostra capacitat d'innovar. Una volta tingueu la idea, una volta tingueu el producte, una volta tingueu el que voleu fer, ja aplicarem aquestes metodologies. Ja des de la fase de requeriments identificarem les vostres necessitats a través de metodologies com l'anàlisi de risc, l'AI Risk Analysis, que està basat en principis ètics, o la Data Protection Impact Assessment, l'avaluació d'impacte en la protecció de dades, que ens permetrà identificar riscos i proposar mesures i condicions de desenvolupament. Si després l'advocat és mínimament bo, no es quedarà assegut al seu seient, sinó que en cada iteració, i se produeixen moltes iteracions en totes les fases de disseny, quan passem dels requeriments al disseny no funcional, quan comencem a programar, quan comencem a fer proves, quan ho llancem al mercat i durant la fase de manteniment, sempre, sempre, sempre ens acompanyarà. He de dir que és un procés molt divertit. Veureu, una confessió personal i íntima. Jo soc Covid-free, excepte en l'etapa en la que vaig fer el beta testing de l'aplicació de la Generalitat i vaig acabar cridat per un metge de la Generalitat dient que allí constava que jo tenia símptomes de Covid,
que em trobava respirant malament perquè m'havia pillat fent bicicleta i que o anava al metge corrent o m'enviava a la Policia Nacional. Però és divertit. Van demostrar una qüestió molt interessant de l'aplicació de la Generalitat. Es va dissenyar per tal que tu feres un autodiagnòstic que arribés al metge. Si d'acord amb la història clínica tenies un mínim risc, en lloc de passar pel 112, el metge et cridava a ta casa. T'acabava d'estalviar entre diverses hores i diversos dies en l'atenció mèdica. Per tant, les coses es poden fer i, a més s'han de fer. No es veuen bé, però això són els objectius de la transformació digital de la Unió Europea. Són molt envejosos, afecten a totes les àrees, afecten a tots els nivells, però la Unió Europea ha assenyalat un missatge clar. El nostre model no és el xinès. El nostre model no és un model absent de drets. El nostre model no és el nord-americà. Nosaltres no som com el bo de Mark Zuckerberg, que això li va costar ara una pasta, que volem moure'ns a pressa i trencar coses. Nosaltres volem garantir els drets, volem garantir els drets humans, volem un model vivible que garantisca la igualtat de totes les persones. I per això necessitem integrar a la nostra vida a una persona com jo, que de vegades pot ser molt antipàtica, però que quasi sempre tractarà de treballar en equip. Gràcies.